Benvinguts a Sintonia Secreta. Salutacions cordials dels que el fem possible. Mei Garcia, Carles Mateu Elejaga i qui us parla, Sergi Faber-Kaiser. Sintonia secreta. Vivim temps convulsos i sembla que la confusió i el caos són part importantíssima de l'estratègia del poder per no deixar-nos ni un minut de tranquil·litat per poder pensar amb claredat. Tant l'extrema esquerra com l'extrema dreta tendeixen a simplificar i a infantilitzar les seves ideologies perquè busquen oferir respostes ràpides i fàcilment comprensibles a problemes socials complexos, mobilitzant així les emocions i les identitats col·lectives en lloc de fomentar el pensament crític i el debat matisat. Per mirar d'entendre on som i com hem arribat fins aquí, hem de destacar que el fenomen woke que permea l'esquerra actual no ha aparegut de sobte per generació espontània del no-res. Més aviat, sorgeix d'una confluència de la teoria crítica de l'Escola de Frankfurt, el postmodernisme i la teoria queer, especialment a partir de les dècades de 1970 i 1980. Aquestes bases filosòfiques han estat determinants per a la configuració dels discursos contemporanis sobre identitat, poder, justícia social i la deconstrucció de les narratives dominants. L'Escola de Frankfurt, fundada oficialment el 1923 a l'Institut de Recerca Social de la Universitat de Frankfurt, amb pensadors com Max Horkheimer, Theodor Adorno, Herbert Marcuse o Jürgen Habermas al capdavant, va ser clau en el desenvolupament de la teoria crítica als anys 1930, analitzant el capitalisme i els totalitarismes. La teoria crítica és un corrent de pensament que analitza i qüestiona les estructures de poder, les desigualtats socials i les ideologies dominants per promoure l'emancipació humana. No és l'objectiu d'aquest programa aprofundir en aquesta escola de pensament, però sí que cal subratllar que la teoria crítica té les seves arrels en diverses tradicions intel·lectuals i filosòfiques com el marxisme, les idees de filòsofs alemanys com Hegel i Kant i el psicoanàlisi freudià, sense oblidar-nos de pensadors com Nietzsche i Schopenhauer que influeixen en la crítica a la cultura i a la moral tradicional. El seu objectiu és, doncs, entendre i combatre les formes modernes de dominació, posant èmfasi en la cultura i la ideologia. I va influir en el feminisme, els estudis postcolonials i la teoria queer. Sintonia secreta. La teoria crítica té una continuïtat parcial però també diferències substancials amb el postmodernisme francès, representat per figures com Jean-François Lyotard, Michel Foucault o Jacques Derrida, i que va posar en dubte la possibilitat d'una veritat objectiva i va centrar la seva anàlisi en la manera com el poder es distribueix i es reprodueix a través del llenguatge, les institucions i els discursos. Foucault, per exemple, va mostrar com les categories de normalitat i patologia són fruit de relacions de poder i va qüestionar la idea d'una veritat objectiva i universal. Per altra banda, Derrida va defensar la deconstrucció dels textos i discursos per revelar-ne les contradiccions internes i la seva naturalesa arbitrària. Aquesta perspectiva ha estat clau per a la crítica de les estructures de dominació i per a la defensa dels col·lectius minoritaris. El postmodernisme rebutja, doncs, els grans relats o metarrelats i defensa la pluralitat de veus, identitats i experiències, així com la crítica a les jerarquies establertes. I més endavant, però molt relevant per entendre el present, inspirada pel postmodernisme i la teoria crítica, arribem a la teoria queer, que qüestiona la fixesa de les identitats sexuals i de gènere. Autores com Judith Butler, per exemple, defensen que el gènere és una performance socialment construïda i no una essència biològica.
I finalment, i hereu de tots aquests corrents, arribem al wokisme. El terme woke sorgeix en l'argot afroamericà per referir-se a estar despert davant les injustícies socials, especialment el racisme. Actualment, però, s'ha ampliat a la lluita contra qualsevol forma d'opressió: racisme, masclisme, LGTBI-fòbia, capacitisme, edatisme, etc., amb èmfasi en la interseccionalitat. El fenomen woke es caracteritza per la voluntat de visibilitzar i combatre totes les formes de discriminació i combina activisme social, revisió constant del llenguatge i les pràctiques socials i demanda de reconeixement i reparació històrica. I tot això, què té a veure amb l'Imperi Britànic, la City de Londres o el nou ordre mundial? No em vull avançar massa, però us garanteixo que ho entendreu perfectament quan parlem més endavant de la contracultura, la New Age i l'anomenada conspiració d'Aquari, i sobretot de qui hi ha al darrere d'aquests fenòmens. I d'altra banda, el populisme de dreta, encarnat per personatges com Steve Bannon o Donald Trump a nivell mundial, reacciona contra aquest discurs woke, presentant-lo com una amenaça a la identitat nacional, la llibertat d'expressió i els valors tradicionals. I simplifica també la realitat, presentant la societat com una lluita entre la gent normal i una elit progressista, amb George Soros com a cap visible, que vol imposar la correcció política. Tant l'esquerra woke com el populisme de dreta tendeixen a polaritzar, a crear identitats rígides, opressor, oprimit, poble, elit, i a reduir la complexitat social a relats simples i emocionals que semblen voler enfrontar i tensionar fins a fer impossible el diàleg i els punts de trobada. Arribats a aquest punt, cal preguntar-se: a qui beneficia aquesta polarització extrema? Qui pesca en aquest riu revoltat? Per mirar d'esbrinar-ho, enllacem amb el programa de la noblesa negra veneciana i ens centrarem en el debat global actual sobre el futur de la humanitat, que oscil·la entre dues visions geopolítiques radicalment oposades. D'una banda, el model unipolar i humanista, promogut entre d'altres per l'economista Lyndon LaRouche i els seus seguidors, com l'Executive Intelligence Review i l'Institut Schiller, que defensa la cooperació internacional i el progrés tecnològic com a eixos del desenvolupament. De l'altra, el model unipolar, vinculat al neomalthusianisme i a l'herència de l'Imperi Britànic, que promou el decreixement econòmic i el control poblacional, amb el Club de Roma com a principal exponent. Sintonia secreta. LaRouche i el seu cercle intel·lectual argumenten que el món necessita un nou ordre econòmic basat en inversions a gran escala en infraestructures, ciència i educació. Aquesta visió s'exemplifica en projectes com la iniciativa de la nova ruta de la seda, que busca connectar Àsia, Europa i Àfrica mitjançant xarxes de transport, energia i comunicacions. Aquesta postura té com a principis clau la cooperació win-win, és a dir, que les nacions col·laborin sense imposar condicions polítiques, com ocorre amb els BRICS, la tecnologia com a motor, amb l'aposta per l'energia nuclear, els megaprojectes com preses o trens d'alta velocitat i el diàleg de cultures, en oposició a la teoria del xoc de civilitzacions popularitzada per Samuel Huntington. L'Institut Schiller, fundat per Helga Zepp LaRouche, ha estat clau en difondre aquesta visió. Per altra banda, el Club de Roma, amb el seu informe Els límits del creixement, publicat l'any 1972, va popularitzar la idea que el planeta no pot suportar el creixement econòmic i poblacional il·limitat. Aquesta perspectiva, anomenada neomalthusianisme, sosté que cal reduir el consum, frenar la industrialització i estabilitzar la població mitjançant polítiques de planificació familiar. Els seus principis clau són el decreixement o la defensa de l'economia estacionària per evitar l'esgotament de recursos, l'agenda verda i la governança global. Aquesta visió s'associa amb la ideologia de l'Imperi Britànic, que LaRouche criticava, un sistema oligàrquic
que manté el poder mitjançant el control financer i la divisió entre nacions. El casar construeix callant. Aquests dos models reflecteixen una lluita per definir el futur de la globalització. Mentre la nova ruta de la seda promou un món en diversos pols de poder, Rússia, la Xina, la Índia, etc., el Club de Roma i els seus aliats defensen un sistema centralitzat sota estàndards occidentals. La Rouge creia en la capacitat humana de superar límits mitjançant la innovació, com per exemple la colonització de Mart. Us sona un tal Elon Musk? Ja en parlarem més endavant. El Club de Roma, en canvi, veu la tecnologia com una amenaça si no es controla. La visió humanista insisteix en elevar el potencial creatiu de cada individu. La neomalthusiana prioritza l'equilibri ecològic sobre les aspiracions materials. El conflicte entre aquestes dues visions no és només econòmic, sinó existencial. Es tracta de decidir si la humanitat es defineix per la seva capacitat de créixer mitjançant la cooperació o ha d'acceptar una austeritat imposada per por al col·lapse. Mentre el món multipolar guanya terreny amb el creixement dels BRICS, l'agenda neomalthusiana segueix influint en polítiques climàtiques i educatives globals. La pregunta roman: és el progrés un dret o un privilegi? Aturem-nos ara un moment i anem a veure qui és aquest LaRouche del que tant estem parlant i l'abast del seu moviment. És un fenomen aïllat i espontani o forma part d'un entramat molt més gran? Si heu escoltat els diferents programes que hem dedicat a detallar com se les gastaven les dues superpotències durant la Guerra Freda i el que continuen fent actualment, entendreu a què em refereixo. Formava part de la maquinària de propaganda de Moscou? Era, al contrari, un producte de la intel·ligència nord-americana per infiltrar altres països? Jugava a dues bandes? En tot cas, vull recordar que els seus tentacles van arribar, i arriben, molt més lluny del que pot semblar als poc observadors. Nascut en una família quàquer a Rochester, New Hampshire, l'any 1922, Lyndon Hermile LaRouche Jr. és una de les figures més controvertides de la història política nord-americana moderna, que va despertar tant una lleialtat fervent com també un gran recel. L'exposició primerenca de LaRouche al pacifisme i la justícia social va donar forma a les seves tendències polítiques inicials. Després d'assistir breument a la Northeastern University, va servir al cos mèdic de l'exèrcit dels Estats Units durant la Segona Guerra Mundial. Una experiència que va aprofundir la seva crítica a les desigualtats globals. El 1948 s'havia unit al Partit dels Treballadors Socialistes, SWP, adoptant l'àlies de Lynn Marcus, per reclutar treballadors industrials a Lynn, Massachusetts. Els seus primers escrits, com ara Economia dialèctica, del 1975, van intentar reinterpretar la teoria marxista a través d'una lent d'optimisme científic, argumentant que els principals marxistes havien aplicat malament el materialisme dialèctic. Autoproclamat economista, filòsof i candidat presidencial perenne, cal recordar que LaRouche es va presentar com a candidat presidencial 8 vegades entre el 1976 i el 2004, LaRouche va construir un moviment polític que combinava teories econòmiques radicals, narratives geopolítiques conspiratives i una profunda admiració per l'estètica clàssica. La seva trajectòria ideològica, que va abastar des del marxisme radical fins a posicions ultraconservadores, continua generant debat sobre el seu veritable llegat i influència després de la seva mort el 12 de febrer del 2019 a l'edat de 96 anys. El 1968, LaRouche va fundar el Caucus Nacional de Comitès Laborals durant les protestes de la Universitat de Colúmbia, posicionant-lo com a avantguarda per radicalitzar estudiants i treballadors. El diari del grup, New Solidarity, va combinar una densa anàlisi econòmica amb polèmiques contra faccions d'esquerra rivals. El 1973, però, l'NCLC va canviar de tàctica, llançant l'operació Mop-Up,
una campanya d'assalts físics contra els activistes del Partit Comunista dels Estats Units i del Black Power. LaRouche va enmarcar aquesta violència com a autodefensa contra elements protofeixistes, una narració reforçada per denúncies d'infiltració de l'FBI. A mitjan dels anys 70, LaRouche va començar un sorprenent gir ideològic cap a la dreta, establint aliances amb grups com el Liberty Lobby de Willis Carto i figures com Roy Frankhauser, llavors alt funcionari del Ku Klux Klan a Pennsilvània. Aquest canvi ideològic va desconcertar molts observadors, portant especulacions sobre si la seva conversió a la dreta era genuïna o una estratègia calculada. Durant aquesta fase, LaRouche va desenvolupar teories conspiratives cada cop més elaborades, descrivint complexes trames contra el seu grup per part de la CIA, els Rockefeller i altres agents de l'establishment. Les seves publicacions van començar a criticar líders jueus i famílies jueves adinerades pel seu suposat paper en el comerç internacional de narcòtics i altres conspiracions. La visió del món de LaRouche es basava en una lluita maniquea entre l'humanisme platònic i l'empirisme aristotèlic. Va argumentar que la civilització occidental havia estat corrompuda per empiristes britànics, com Locke i Hume, les filosofies reduccionistes dels quals van apuntalar l'economia neoliberal i la decadència cultural. En canvi, va reconèixer figures com Leibniz, Beethoven i Nicolau de Cusa com a exemples del que anomenava la raó creativa, la capacitat de transcendir les limitacions materials mitjançant la innovació científica i artística. Aquest marc va suposar el seu trencament amb l'ecologisme, que va considerar un complot malthusià per sufocar el progrés tecnològic. Les anàlisis geopolítiques de LaRouche van apuntar constantment a l'oligarquia veneciana i britànica, una obscura xarxa que va acusar d'orquestrar crisis financeres, epidèmies de drogues i operacions de canvi de règim. Va remuntar els orígens d'aquest cabal al Tractat de París de 1763, que va consolidar el domini imperial britànic i va vincular les seves manifestacions modernes amb l'FMI, el Banc Mundial i Wall Street. Després de 1980, LaRouche va establir el Comitè Nacional de Política Democràtica com a vehicle per a la seva candidatura, presentant-se com un demòcrata conservador. Aquest gir pragmàtic no va alterar l'essència de la seva organització, que seguia sent fonamentalment una plataforma per difondre'n les teories econòmiques i geopolítiques. LaRouche va construir una extensa xarxa d'organitzacions afiliades que incloïen el Caucus Nacional de Comitès Laborals, NCLC, el Caucus Internacional de Comitès Laborals, ICLC, el Comitè Nacional de Política Democràtica, la Fundació d'Energia de Fusió, l'Institut Schiller, dirigit per la seva dona, Helga Zepp LaRouche, el diari New Solidarity i, finalment, esmentem l'Executive Intelligence Review, o EIR. Aquestes organitzacions permetien a LaRouche projectar la seva influència en diverses àrees, des de la política i l'economia fins a la cultura i les relacions internacionals. No obstant, exmembres i crítics van descriure l'organització de LaRouche com un culte polític més que no pas un partit polític convencional. Segons diversos informes, LaRouche exercia un control significatiu sobre la vida dels membres de la seva organització, exigint una immersió total de 24 hores al dia, 7 dies a la setmana. Els membres treballaven llarguíssimes hores per poc pagament i sovint se'ls sotmetia a sessions de crítica esgotadores. A mitjan dels anys 70, les publicacions de LaRouche van començar a incloure crítiques a líders jueus i famílies jueves adinerades. El 1978, l'NCLC va publicar un document en què afirmava que Israel és governat des de Londres com una nació zombi. LaRouche sempre va negar ser antisemita, afirmant que els seus atacs eren contra els sionistes, no contra els jueus en general. La condemna de LaRouche de 1988 per frau postal i evasió fiscal va marcar un punt d'inflexió. Els fiscals van al·legar que les seves organitzacions havien estafat els donants de $30 milions mitjançant plans de préstec depredadors. LaRouche va rebutjar els càrrecs com una venjança política orquestrada per la intel·ligència britànica i els partidaris de la línia dura soviètica, una afirmació de la que va fer-se ressò l'antic fiscal general Ramsey Clark. Tot i complir 5 anys de presó, el seu moviment va conservar una xarxa global d'adherents, inclosos grups europeus d'extrema dreta i euroasianistes russos com Alexander Dugin. També el nostre país tenia connexions curioses.
ja en parlarem. Esteu escoltant Sintonia Secreta. Els crítics, inclòs el biògraf Dennis King, van comparar el moviment LaRouche amb un culte, citant la seva estructura jeràrquica, rigidesa ideològica i assetjament dels detractors. Durant la dècada de 1980, LaRouche va forjar aliances amb activistes contra l'avortament, els musulmans negres i el Ku Klux Klan, grups que considerava aliats inconscients contra l'elit aristotèlica. Les seves teories de conspiració sobre les revolucions de color finançades per Soros i el Covid-19 com a arma biològica després van impregnar els cercles de la dreta alternativa, el que es coneix en anglès com la alt-right. Pòstumament, els seguidors de LaRouche han amplificat les seves advertències sobre la Tercera Guerra Mundial, emmarcant el conflicte d'Ucraïna com una guerra pel poder britànica contra Rússia. Les seves crides per una reforma bancària global a l'estil Glass-Steagall i la industrialització llunar ressonen tant als economistes dissidents com als tecnooptimistes. No obstant això, els llaços del moviment amb les xarxes d'extrema dreta i les seves campanyes de desinformació sobre la Covid-19 subratllen la seva polarització. L'evidència suggereix que si bé LaRouche certament va difondre narratives de propaganda soviètica i va mantenir connexions amb la intel·ligència soviètica i posteriorment russa, caracteritzar-lo com un titella simplifica massa una relació complexa. LaRouche sembla haver estat un operador polític oportunista que es va alinear amb diverses potències quan li convenia per a la seva agenda i moviment personal. La participació de LaRouche en campanyes de desinformació soviètiques, com l'Operació Denver, que ja hem tractat abastament a Sintonia Secreta, demostra la seva voluntat d'amplificar la propaganda estrangera quan convenia als seus interessos. Tanmateix, les seves afirmacions simultànies de persecució soviètica, connexions amb la intel·ligència dels Estats Units i canvis ideològics dramàtics suggereixen que va mantenir un cert grau d'independència. En lloc de ser reclutat en el sentit tradicional de convertir-se en un actiu controlat, LaRouche sembla haver mantingut una relació mútuament beneficiosa amb els interessos soviètics i russos en diversos punts, mentre mantenia relacions similars amb la intel·ligència occidental quan era avantatjós per ell. La seva lleialtat principal sembla haver estat al seu propi moviment i a les teories de la conspiració, amb connexions estrangeres que servien com a mitjans per a aquests fins, en lloc de reflectir un compromís ideològic amb potències estrangeres. La naturalesa contradictòria de les connexions de LaRouche subratlla la complexa realitat de les operacions d'influència, on les relacions entre extremistes nacionals i potències estrangeres sovint existeixen en zones grises, en lloc de casos clars de control estranger. I després de posar breument la lupa sobre en LaRouche i les seves idees, de les quals en podríem parlar molt més extensament, però no és l'objectiu d'avui, us vull demanar que escolteu atentament aquest extracte del programa Arxiu Secret, dirigit i presentat, com sempre, pel meu pare, Andreas Faber-Kaiser, que es va emetre el 15 de setembre de 1991 a Catalunya Ràdio, amb André Malví i Eliseo Bayo com a convidats, i dedicat als governs ocults. Són uns 7 minuts llargs que reproduïm sense talls i que he triat perquè penso que ens ajudaran a clarificar quines forces estan en joc, planificant el futur de la humanitat des de fa ja moltes dècades, per no dir segles. Endavant amb aquest tall. Sintonia Secreta. Eliseo Bayo, creus que algú governa aquest planeta al darrere dels governants? Un gobierno en este planeta detrás de los gobernantes. Yo no creo que haya un gobierno mundial en la sombra, como muchas veces se dice, ¿no? Yo lo que sí parece que existe son designios de grupos oligárquicos y feudales que están controlando paso a paso el acontecer de este planeta y que están acabando de diseñar un proyecto querido por ellos desde hace ya mucho tiempo, que se está traduciendo objetivamente a la terminación de este siglo en la condena al exterminio de millones y millones de personas en este planeta. Cada vez las diferencias entre los pobres y los ricos son mayores y cada vez surge no solamente la desesperanza impotente de los pobres, sino que pareciera que ya no tiene ninguna solución.
y que por los últimos acontecimientos que hemos visto, esos planes han sido minuciosamente planificados durante mucho tiempo. Lo hemos dicho aquí desde hace una temporada larga, y hemos visto que se va confirmando pues aquellas cosas que parecía que se sospechaban que existían. Oye, Eliseo, hay dos cosas muy importantes que quiero subrayar. Primero, resulta de que ahora mismo estamos ayudando a un montón de poblaciones que hacen niños en cantidad. Yo hablé, porque he dado muchas vueltas al mundo, con un montón de personas, concretamente mujeres. Una de las más flagrantes fue una señora con la cual hablé en Córdoba. Córdoba es la zona noroeste de Costa de Marfil, frontera con Malí. Y ella tenía 11 niños. Y le dije, ¿por qué tienes 11 niños? Eres pobre. Y me dijo, mira, es para que me sobreviva uno. Creo que actualmente estamos haciendo una idiotez solemne. Estamos haciendo de que vivan los niños y no asumimos de que puedan vivir los hombres. ¿Sabes? En las civilizaciones anteriores existía en todas las partes del mundo una ley no dicha, pero muy importante, que era, si tú salvas la vida de alguien, eres responsable de él durante toda su vida. Creo que ahora mismo tenemos que pensar un poco en que los problemas que se plantean es de una cantidad extrema de gente humana viviendo sobre un planeta. No sirve de que la pequeña burguesa que vive en París de 100 francos, 2000 pelas, para que se haga algo. Es una idiotez, es una masturbación. Esto no quiere decir nada. Yo creo que tenemos que decir una cosa. Déjame acabar tu publicación. Hay un señor que se llama el Papa y últimamente ha dicho, pues mira, se pone en contra de los métodos anticonceptivos, etcétera, y dice crecen y multipliquen. Yo creo que es una idiotez, y como la idiotez es criminal, hay que condenarla. Yo creo que el polaco, aunque tengo todo el respeto a la iglesia que haga falta, es un idiota. Está diciendo cosas porque ni es marido, ni es padre. Bueno, yo creo que primero lo de que tienes mucho respeto, pues sería discutible, puesto que ya empiezas... Bueno, es un respeto relativo. Pero vamos, muy relativo. Vamos a ir directamente al fondo de la cuestión, puesto que estás planteando algo que me parece que es muy grave, puesto que tú estás autorizando el genocidio. No. Cuidado, digo, oye, déjame terminar, joder, vale, pero hacer niños no. Déjame terminar, por favor. Lo que tenemos una situación de hecho, que hay 6.000 millones de habitantes en este planeta, que por lo visto no pueden ser mantenidos y físicamente se están muriendo de hambre, y sobre esa evidencia, que tiene unas causas, que son las que hay que tocar, entonces a continuación la única solución que se propone es matar de hambre a los que están vivos en este momento y de impedir que nazcan los que van a nacer. No me perviertas. No, es que están haciéndome decir cosas que son unas cuyonadas. No estoy de acuerdo. Perdona, yo no te he interrumpido. Yo estaba ya veo que me estás interrumpiendo. Yo estaba diciendo única y exclusivamente que existen recursos, esto no lo he dicho pero lo voy a decir ahora, existen recursos suficientes en este planeta, con los 6.000 millones de habitantes que tenemos ahora sobre él, y con bastantes miles de millones más sobre este planeta, existen medios suficientes para alimentarlos a todos dignamente, si no fuera porque existe un designio político que impide que estas poblaciones sobrevivan. Como existe ese designio, entonces, y existe el designio además de exterminarlos, se empieza por exterminarlos físicamente a los que viven y por crear todas las corrientes políticas y decisiones políticas sobre el aborto. En cuanto a lo que dice el Papa simplemente dice una cosa que es un principio, estaremos de acuerdo o no con él, pero lo que está diciendo el Papa es que se diga lo que se diga, una vida que está en el vientre de la madre, sea pobre o sea rica, es una vida que está en el vientre de la madre y no se puede matar. Pues jodas sin fecundar, coño. Bueno, perdona. Y con perdón porque me van a llamar otra vez para decir que soy vasto. Pero hay una cosa que me molesta, porque lo que dices es una especie de conforte, la gran gracia de los burgueses. Puñetas.
Quiere decir que, oye, sí se puede. Así que si estás muriéndote de hambre en Mongolia, vente en Cataluña. ¿Qué idiotez es esta? No, señor, no va así. Desde ahora, unos 4.000 millones de años, existe este planeta. Desde unos 40 siglos hay hombres organizados. Y esto lo digo solo para no tener más peleas. Durante este tiempo, ¿qué ocurre? Que la gente vive en el sitio en el cual se encuentra. Me estás predicando de que los que tienen vacas de sobra en Argentina den vacas que faltan en Perú o en otro sitio. No, señor. No. Hay que pensar en una cosa. Este mundo está sufriendo de una cosa. La única posición que hay es la de la humanidad. Dejar de hacer niños. Como cada pareja mantenga de hacer solo 2 niños, se mantendrán las cosas como son. Si solo hacen uno, se disminuirá de 70% la polución y se disminuirá de un 80% los problemas de integración de la población en el mundo que les toca. El planeta no es extensible. Así que no me venga. Yo no estoy diciendo que hay que matar niños. Estoy diciendo de que, mira, que el Papa aprenda cómo se usan los condones. André Malví, quants fills tens? 1. Eliseo? Ninguno. No es para probar. 21 minuts passant de les 12. Això és l'Arxiu Secret de Catalunya Ràdio. Sintonia secreta. Podeu veure i reflexades, per una banda, les postures neomalthusianes del Club de Roma i, per altra, les de Lyndon LaRouche i el seu moviment? Us sembla, si més no curiós, veure qui defensa cada una d'elles? Una cosa em queda clara. El meu pare tenia una paciència colossal i un savoir-faire envejable, no només per triar tema i convidats, sinó a l'hora de conduir el seu programa. L'any 1978, un grup d'investigadors de l'Executive Intelligence Review, d'en LaRouche, publica Dope Inc., traduït al castellà i ampliat al 1985 amb el títol de Narcotráfico S.A., La nueva guerra del opio, un llibre que recomano llegir amb calma, contrastant tot el que s'hi diu i prenent les notes que considereu oportunes. Uns mesos abans d'aquesta traducció, en concret el novembre de 1984, va veure la llum la primera edició de Descubro y Acuso, d'Eliseo Bayo, un llibre publicat per Plaza y Janés que és una defensa de la industrialització, el creixement de l'energia nuclear i l'agricultura moderna, mentre acusa les forces que suposen el canvi i identifica a les grans famílies oligàrquiques que conspiren per a destruir la civilització occidental i assenyala els instruments que utilitzen per lograr-ho. Alguns dels seus capítols veuen directament del moviment LaRouche i els informes de l'EIR. Qualsevol que hagi llegit els 2 llibres que he anomenat ho pot veure amb una claredat meridiana. I, de fet, a la pàgina 240 de Descubro y Acuso es cita explícitament Dope Inc. i el seu principal investigador, Jeffrey Steinberg. Ho deixo apuntat per ara, i potser, si les constel·lacions s'alineen favorablement, en un futur en podrem parlar més detalladament. A Narcotráfico S.A. es recull i amplia gran part de la visió que ja hem presentat de LaRouche i els seus associats sobre l'Imperi Britànic, i que a continuació mirarem de detallar pel que fa al seu paper protagonista en el tràfic de droga mundial. Comencem, però, fent una petita introducció a l'Imperi Britànic i a les guerres de l'opi per situar-nos històricament. Tot comença amb Anglaterra, una illa que semblava més aviat un actor secundari en l'Europa del segle XVI. Mentre Espanya i Portugal es repartien Amèrica, els anglesos estaven ocupats amb les seves guerres internes i reformes religioses. Els orígens de l'Imperi Britànic es remunten al regnat d'Isabel I, entre 1558 i 1603. Ella va donar suport a pirates, com Francis Drake, per saquejar vaixells espanyols i debilitar els seus rivals, i va fomentar l'exploració i el comerç. Al 1600 es funda la Companyia Britànica de les Índies Orientals, una empresa que seria clau per conquerir mercats a Àsia i de la que en parlarem de seguida pel seu paper protagonista en les guerres de l'opi. Els anglesos comencen a establir colònies a Amèrica del Nord, com Jamestown, al 1607 a Virgínia, sovint amb conflictes amb els indígenes.
poc a poc, colònies com Massachusetts o les illes del Carib, com Barbados o Jamaica, es converteixen en centres de producció de tabac, sucre i cotó gràcies a l'esclavitud. Tot això va funcionar perquè Anglaterra tenia una marina creixent, una economia dinàmica i una classe mercantil amb ganes de risc, i a més, la seva rivalitat amb Espanya i França els va empènyer a buscar nous territoris. Si féssim el símil amb una partida d'escacs global, els anglesos començaven a moure fitxes amb astúcia. Arribat al segle XVIII, l'imperi britànic passa a ser el protagonista indiscutible. És l'època en què Gran Bretanya, després de la unió amb Escòcia el 1707, es converteix en una màquina imparable de conquesta, comerç i colonització, gràcies a una barreja de força militar, comerç intel·ligent i també una mica de sort. La marina britànica esdevé la més poderosa del món, especialment després de derrotar França a la Guerra dels 7 anys, que va finalitzar el 1763. Això els dona el control de l'Índia, el Canadà i vàries illes del Carib. Penseu en la Royal Navy com el guardaespatlles de l'imperi. L'Índia, però, era la joia de la corona indiscutible. La Companyia de les Índies Orientals, amb el suport de l'exèrcit britànic, conquesta grans territoris, especialment després de la batalla de Plassey el 1757. L'Índia es converteix en una font inesgotable de riquesa, espècies, tèxtils i, més tard, te i opi. Però això també va significar explotació massiva i conflictes com la rebel·lió dels sipais, les tropes d'indis nadius al servei de l'exèrcit britànic el 1857, que va portar el govern britànic a prendre el control directe de l'Índia. Mentrestant, els britànics funden colònies penals a Austràlia el 1788 i s'expandeixen per Àfrica, amb assentaments com Ciutat del Cap. Al segle XIX, la cursa per l'Àfrica els dona colònies com Nigèria, Kènia o Sud-àfrica. La revolució industrial, als segles XVIII i XIX, converteix Gran Bretanya en la fàbrica del món. Màquines de vapor, ferrocarrils i vaixells més ràpids fan que l'imperi pugui produir, transportar i dominar a escala global. Les colònies proporcionen matèries primeres, com el cotó i el cautxú, i mercats per als productes britànics. De sobte, l'imperi passa a ser una empresa gegant amb filials a tot el món. Al seu apogeu, cap al 1900, l'imperi britànic abastava una quarta part de la terra i governava uns 400 milions de persones. Des de l'Índia fins a Austràlia, passant per Àfrica i el Carib, era un imperi tan vast que sempre hi havia algun lloc on brillava el sol. Malgrat la seva grandesa, l'imperi britànic va començar a mostrar esquerdes al segle XX. Malgrat que la independència dels Estats Units, el 1776, va ser un primer avís que les colònies podien rebel·lar-se, el declivi real arribà després de la Primera Guerra Mundial. La guerra va debilitar l'economia britànica i va fer créixer els moviments nacionalistes a les colònies. A l'Índia, figures com Mahatma Gandhi lideren campanyes de desobediència civil posant en escac el domini britànic. La Segona Guerra Mundial esdevé el cop mortal. L'economia està en ruïnes i el país no pot mantenir un imperi tan extens. A més, els Estats Units i la Unió Soviètica emergeixen com a superpotències, eclipsant el vell imperi. El col·lapse imperial culmina amb la crisi de Suez, també anomenada Guerra del Sinaí, el 1956. Des dels anys 1940, les colònies comencen a independitzar-se ràpidament. L'Índia i el Pakistan guanyen la independència el 1947, seguits per molts països africans com Ghana el 1957 o Kènia el 1963. Cap als anys 1960, l'imperi estava pràcticament dissolt, tot i que Gran Bretanya va retenir algunes possessions petites, com Hong Kong fins al 1997, i influència cultural a través de la Commonwealth, una associació de països excolònies que manté vincles polítics i econòmics. Esteu escoltant Sintonia secreta. De l'imperi britànic ens queda l'anglès com a llengua global, però també el desastre de les fronteres artificials traçades sense criteri aparent, que van deixar cicatrius profundes i conflictes ètnics i socials. Penseu, si no, en les tensions entre l'Índia i el Pakistan o a l'Orient Mitjà. Si fóssim conspiranoics, podríem pensar que es van fer precisament així per mantenir tota aquesta zona en perpètua tensió i conflictes recurrents per algun motiu inconfessable. Però a casa som gent assenyada, ben pensant, i mai no gosaríem plantar-vos aquesta estranya idea. L'imperi britànic
no s'entendria sense les guerres de l'opi, veritable germen del narcotràfic global i període històric clau per entendre la geopolítica dels darrers 200 anys, sense la qual no es pot explicar la situació actual. El primer que cal entendre és que la Xina va ser durant segles una superpotència autosuficient, que veia la resta del món com a bàrbars i no mostrava cap interès pel comerç exterior. Va ser a finals del segle XVIII que l'Imperi Britànic va buscar obrir el mercat xinès als seus productes. Però la Xina només acceptava plata a canvi de te, seda i porcellana, generant així un desequilibri comercial i esgotant ràpidament les reserves britàniques. Per revertir-ho, els britànics van introduir l'opi provinent principalment de l'Índia, però també de l'Imperi Otomà i de Pèrsia, de contraban, causant una addicció massiva a l'opi que va devastar la societat xinesa, afectant milions de persones i debilitant l'administració Qing. Quan les autoritats xineses van intentar frenar el trànsit, el Regne Unit va respondre amb violència, iniciant així les guerres de l'opi, del 1839 al 1842 i del 1856 al 1860, que van obligar la Xina a legalitzar l'opi, cedir Hong Kong i obrir nombrosos ports al comerç estranger, mitjançant tractats desiguals. Després de la derrota, altres potències com França, els Estats Units d'Amèrica, Rússia i Japó van imposar també condicions i van obtenir concessions territorials i comercials. El Japó, després de modernitzar-se, va derrotar la Xina el 1895 i es va annexionar Taiwan i Corea, agreujant la crisi d'identitat i poder xinesa. L'imperi xinès, afeblit per la corrupció, la pobresa i les revoltes internes, va ser incapaç de modernitzar-se efectivament. El moviment Boxer, del 1899 al 1901, va ser un intent violent d'expulsar els estrangers, però va ser sufocat per una coalició internacional. El 1911, una revolució va enderrocar la dinastia Qing i va proclamar la República de Xina sota Sun Yat-sen, encara que aviat el país va caure en mans dels senyors de la guerra i va patir una gran fragmentació. El comunisme i el nacionalisme van créixer com a resposta a la humiliació i la inestabilitat. Sota Mao, la Xina va patir campanyes com el Gran Salt Endavant, causant fams massives i la revolució cultural, amb la seva repressió i purgues. El trauma del segle de la humiliació continua marcant avui dia la política xinesa, que cerca evitar la ingerència estrangera i recuperar el seu estatus de gran potència. La Xina aspira a liderar la regió Àsia-Pacífic i desafia l'hegemonia dels Estats Units, especialment al mar de la Xina meridional i al voltant de Taiwan. Aquesta història d'humiliació i de recuperació continua influint en l'ambició i la política exterior de la Xina actual. L'Índia, sota el control de la Companyia de les Índies Orientals, va ser, com hem dit, el principal proveïdor d'opi per al comerç amb la Xina. Regions com Bengala i Bihar es van convertir en enormes plantacions de cascall, sovint forçant els agricultors a abandonar cultius alimentaris, cosa que va causar unes fams terribles que van resultar en milions de morts. L'explotació dels agricultors i la dependència de l'opi com a monocultiu van empitjorar les condicions de vida a l'Índia, alimentant el descontentament que culminaria en la rebel·lió dels sipais de 1857 que ja hem comentat abans i que va ser un punt d'inflexió cap al control directe de la corona britànica. I cal parlar finalment del paper clau, imprescindible, de la City de Londres, que ha sabut mutar i adaptar-se durant segles per seguir senyorejant el destí de gran part de la humanitat. Podem començar explicant, per exemple, que HSBC Holdings és una empresa multinacional britànica de banca i serveis financers amb seu a Londres i que és el tercer major banc del món per actius. Va ser fundada l'any 1991 com un holding, si bé els seus orígens poden remuntar-se al The Hong Kong and Shanghai Banking Corporation, fundat el 1865 a Hong Kong, llavors colònia britànica, per administrar els guanys generats pel tràfic d'opi. Això ens serveix per il·lustrar breument com la City de Londres, el cor financer del món, també coneguda com la Square Mile, està relacionada amb el blanqueig de diners a través de paradisos fiscals offshore, com les Illes Verges Britàniques o les Caiman. Cal recordar que la City està completament descentralitzada de la resta de Londres i de tot el país. De fet, la City de Londres ha estat autònoma de la resta de la Gran Bretanya des del 1067
i té la seva pròpia policia, alcalde i regles, a més de ser l'únic cabildo autònom que té un seient al Parlament de Westminster. És tan gran el poder de la City, segons diuen els larroixistes i altaveus afins, que perpetua el poder d'uns pocs grups i famílies des de Babilònia fins als nostres dies, i que el mateix rei o reina d'Anglaterra han de demanar permís per entrar-hi. La City neix fa més de 2.000 anys, quan els romans funden Londinium, l'any 43 després de Crist. Al principi, era un port al riu Tàmesi, ideal per al comerç amb ponts i muralles que el feien un punt clau, i tot i revoltes com la de Boudica, que va cremar la ciutat, Londinium va prosperar com a centre comercial de l'Imperi Romà. A l'edat mitjana, la City es converteix en el nucli de Londres. Amb la catedral de Sant Pau i gremis de comerciants, era un bullidor de negocis. Va resistir invasions normandes i va créixer com a centre polític i econòmic, amb el seu propi govern, el Corporation of London, que encara existeix avui dia. Des del segle XVI, la City es va consolidar com un centre comercial gràcies a l'expansió de l'Imperi Britànic. Va finançar el comerç colonial, incloent-hi tràfic d'esclaus i l'opi, i va créixer amb institucions com el Banc d'Anglaterra, del 1694, i la Borsa de Londres. La Revolució Industrial va disparar la seva influència convertint-la en el centre financer de l'imperi. Durant l'Imperi Britànic, la City es transforma en el cor financer global, finançant comerç i conquestes. La Borsa de Londres i institucions com Lloyds fan que els diners flueixin des de l'Índia fins al Carib. Al segle XX, malgrat els bombardeigs de la Segona Guerra Mundial, la City es manté com a líder financer, competint avui amb Nova York i Hong Kong. Després de la Segona Guerra Mundial, quan l'Imperi Britànic es va desfer, la City es va reinventar. L'aparició del mercat de l'euro-dòlar als anys 50, un sistema per operar en dòlars fora dels Estats Units sense regulacions estrictes, va fer de Londres un hub per a bancs internacionals. La desregulació dels anys 80, amb el Big Bang de 1986, va atreure bancs americans i va consolidar la City com el centre mundial de comerç de divises i serveis financers. Avui, la City acull centenars de bancs, asseguradores i firmes legals, gestionant bilions en transaccions globals. És líder en serveis com assegurances, comerç de divises i gestió d'actius. La seva autonomia, amb el Corporation of London i el Lord Mayor, li dona una flexibilitat única, afavorint un entorn favorable als negocis. Malgrat el Brexit, la City manté el seu atractiu per la seva infraestructura legal i la seva xarxa global, especialment amb jurisdiccions offshore. Actualment, la City és un bosc de gratacels, però conserva el seu caràcter únic. Té el seu propi alcalde, l'esmentat Lord Mayor, i una policia pròpia, i és el motor econòmic del Regne Unit. Quan l'Imperi Britànic es va desmantellar després de la Segona Guerra Mundial, molts territoris d'ultramar, com les Illes Caiman o Bermuda, van ser transformats en paradisos fiscals per mantenir la seva rellevància econòmica. Aquestes jurisdiccions ofereixen impostos baixos o nuls, secret bancari i regulacions laxes, i estan connectades directament amb la City a través de firmes legals i financeres londinenques. La City actua com el centre d'una teranyina que canalitza capitals globals cap a paradisos fiscals. Firmes d'advocats, comptables i bancs amb seu a Londres creen empreses fantasma, les conegudes com shell companies, trusts i altres instruments opacs per ocultar l'origen dels diners i evitar impostos. Segons estimacions recents, al voltant del 40% del blanqueig de diners globals passa per la City i les seves dependències. Una pràctica comuna és utilitzar aquests paradisos per comprar propietats de luxe a Londres, a barris com Knightsbridge o Mayfair, mitjançant empreses offshore que oculten el propietari real. Els Pandora Papers de 2021 van revelar que polítics, oligarques i líders corruptes utilitzen aquesta xarxa per amagar fortunes, com el president d'Azerbaidjan, Ilham Aliyev. Tot i els esforços recents per combatre el blanqueig, com la llei de 2018 per a registres públics de propietaris, el govern britànic ha estat reticent a regular estrictament els paradisos fiscals, ja que aporten bilions a l'economia de la City. Figures com David Cameron van bloquejar iniciatives internacionals per augmentar la transparència dels trusts offshore. Segons Transparency International, el Regne Unit i les seves dependències han estat implicades en escàndols de blanqueig per valor de més de 80.000 milions de lliures en propietats a Londres comprades amb fons sospitosos.
Els Panama Papers i els Pandora Papers, de 2016 i 2021 respectivament, van exposar com la City i els paradisos fiscals britànics facilitaven l'evasió fiscal i el blanqueig per a més de 330 polítics i 130 multimilionaris globals. El Regne Unit i els seus territoris representen el 22% del mercat global de serveis financers offshore, segons el Tax Justice Network, i són responsables de gairebé la meitat de la pèrdua fiscal global per evasió privada. L'impacte global d'aquesta xarxa de paradisos fiscals connectada a la City perjudica les economies en desenvolupament, que perden bilions en impostos per l'evasió de les elits. Això exacerba la desigualtat i finança activitats il·lícites com el tràfic d'armes o la corrupció. Organitzacions com Tax Justice Network acusen la City de ser el centre d'un segon imperi britànic financer, que perpetua l'explotació global, tot i iniciatives com l'Economic Crime Act de 2022 i el finançament per combatre el blanqueig, els crítics argumenten que les reformes són insuficients i que la City prioritza els beneficis per sobre de l'ètica. Quina sorpresa! L'imperi britànic no va desaparèixer, sinó que va mutar, com dèiem, i la Gran Bretanya es va transformar d'una potència colonial en una potència financera global oculta en paradisos fiscals repartits per tot el món. Tornant a Lyndon LaRouche i el seu moviment, ells defensen que la City de Londres està controlada per les famílies venecianes de la noblesa negra, que va sorgir del casament entre comerciants i dames de Venècia. Segles després, es van traslladar a Holanda, on controlaven tota l'economia dels seus ports, i d'allà van creuar a la City, que va saber resistir tots els avatars històrics britànics, mantenint els seus privilegis durant segles fins a l'actualitat. A aquesta noblesa negra que domina la City, continuen dient els larouchistes, s'hi va sumar el braç financer dels jesuïtes, que són l'estat major del govern secret, i que allà pel segle XVIII van veure en els jàssers esquenacis Rothschild la família propícia per ser impulsada a través dels jueus Oppenheimer cap a les cotes més altes de riquesa i de poder, i així utilitzar-la. Directa o indirectament, la City controla el Fons Monetari Internacional, el Banc Mundial, el Banc del Vaticà a través de la família Torlonia, subsidiària italiana de Nathan Mayer Rothschild & Sons de Londres, el Banc Central Europeu, la Reserva Federal d'Estats Units, que és de titularitat privada i secretament està controlada per 8 bancs accionistes britànics, el Banc de Pagaments Internacionals a Basilea, Suïssa, que també és controlat pels britànics i que fomenta la cooperació financera i monetària internacional i serveix de banc central per als bancs centrals. Cal afegir que no ret compte davant de cap govern. La City, continuen dient els larouchistes, està assessorada per la ultraconservadora Societat Fabiana, que propugna un procés de canvi cap a un únic govern mundial governat per tecnòcrates. La contracultura, d'arrel britànica, no és un fenomen espontani, sinó el resultat d'una estratègia de llarg termini de l'elit financera i política, hereva de mètodes venecians per consolidar el domini global mitjançant la manipulació institucional, el control financer i l'enginyeria social. Les motivacions van ser sempre la preservació del poder oligàrquic i l'expansió imperial. Els mètodes van incloure des de la guerra econòmica i cultural fins a la creació de xarxes d'influència globals, i els protagonistes abasten des de famílies aristocràtiques i banquers fins a intel·lectuals i societats secretes. El seu relat comença als anys 30, quan el Servei d'Intel·ligència britànic envia Aldous Huxley, autor d'Un món feliç, als Estats Units amb la missió de preparar el terreny per a una transformació cultural profunda, basada en la difusió de drogues i la desestabilització dels valors tradicionals americans. Huxley, juntament amb figures com Arnold Toynbee i H.G. Wells, creia que calia crear una nova casta sacerdotal capaç de dirigir la societat cap a un ordre mundial més controlat i menys racionalista. Per aconseguir el seu objectiu, diuen que els britànics s'inspiraren en els antics cultes pagans, com el Dicis a l'Egipte, on la música, la dansa i les substàncies al·lucinògenes es feien servir per induir estats de trànsit col·lectius. Aquesta fórmula es va reciclar als anys 60 amb el rock,
les drogues psicodèliques i els rituals de masses. El símbol de la creu d'Isis, per exemple, es va convertir en un emblema habitual de la contracultura. Aldous Huxley, format a Oxford i vinculat a la taula rodona de Cecil Rhodes, va ser un dels grans arquitectes d'aquest moviment. Va col·laborar amb figures com Aleister Crowley, ocultista, membre de l'organització esotèrica Hermetic Order of the Golden Dawn i líder de l'Ordo Templi Orientis, Otto, i amb Max G. Wells, que va teoritzar sobre la necessitat d'una conspiració oberta per transformar la societat. Tots ells compartien la idea que calia manipular la cultura i la consciència col·lectiva per mantenir el domini de l'elit. Sintonia secreta. Recordem que Rhodes va ser un dels principals artífex de l'expansió colonial britànica a l'Àfrica, sobre les riqueses naturals del qual, en particular els diamants, va assentar l'essencial de la seva fortuna, tant crematística com política. El 1877 contemplava en un dels 7 testaments que hauria de redactar al llarg de la seva vida l'extensió del govern britànic a través del món, incloent-hi la recuperació dels Estats Units com a part integral de l'imperi. De fet, Cecil Rhodes creia que finalment el Regne Unit, els Estats Units d'Amèrica i Alemanya dominarien junts el món i garantirien la pau perpètua. Però tornant a la conspiració de la que ens parlen els rarroixistes, el salt definitiu arriba amb la popularització del LSD. Aquesta droga, sintetitzada per primer cop pel químic suís Albert Hofmann, el 1938, va ser impulsada per xarxes britàniques i la CIA. Recordem, per exemple, el projecte MKUltra, desenvolupat extensament per Andreas Faber-Kaiser en un article. Es va convertir en una eina perfecta per expandir la consciència i desestabilitzar la joventut. Huxley, juntament amb el psiquiatre Humphrey Osmond, va promoure l'ús de psicodèlics com a via d'alliberament, però també com a instrument de control social. D'altra banda, la música va ser l'altaveu ideal. Figures com The Beatles, Rolling Stones i d'altres van ser promocionades per emissores i empreses britàniques, convertint les seves cançons en una autèntica religió de masses. El musicòleg Theodor Adorno, vinculat a la teoria crítica de la qual parlàvem al principi d'aquest programa, va teoritzar sobre com la música pop podia crear addicció i atomitzar la societat, facilitant la manipulació col·lectiva. Finalment, la guerra del Vietnam va ser l'excusa perfecta per canalitzar el descontentament juvenil cap a moviments pacifistes, molts d'ells impulsats per xarxes britàniques i think tanks com l'Institut Tavistock, amb un doble objectiu: debilitar la moral nord-americana i consolidar una nova cultura basada en una espiritualitat difusa, la desconfiança envers la ciència i l'autoritat i l'experimentació amb drogues. El moviment va culminar amb la creació de centres com l'Institut Esalen a Califòrnia, epicentre de la nova era, on es barrejava psicodèlia, teràpies alternatives i espiritualitat oriental. Milers de nord-americans van passar per aquests programes que pretenien canviar la imatge de l'home i substituir el model industrial pel de l'espiritualisme postmodern. La contracultura no va ser només una explosió espontània de creativitat i rebel·lia, sinó una operació d'enginyeria social dissenyada per elits britàniques per transformar la societat occidental, utilitzant la música, les drogues i la manipulació psicològica com a eines de control i desestabilització. I fins aquí el programa d'avui. Si us interessa tenir el mapa dels noms i cognoms de les notabilíssimes famílies, entramats empresarials i bancs que són al darrere del narcotràfic global, us recomano que llegiu atentament Narcotráfico S.A. i Descubro Yakuso, dos dels llibres que hem esmentat, i que, estiguis o no d'acord amb algunes de les seves explicacions, jo personalment reconec que tinc molts dubtes sobre algunes de les fixacions d'en LaRouche i companyia, val la pena tenir ben present el missatge que donen per mirar d'identificar alguns dels jugadors que mouen les fitxes del tauler global del poder en majúscules. Recordeu que podeu escriure'ns a sintoniasecreta@gmail.com, així com seguir-nos a les diferents xarxes socials amb el nom de Sintonia Secreta. Si voleu, podeu trobar informació addicional de cada programa al lloc web sintoniasecreta.mundodesconocido.org.
Cuideu-vos molt. Fins la propera. Sort i salut. Sintonia secreta.